Les illes es recuperen a poc del temporal i fan balanç dels danys ocasionats per la pluja i pel vent. Ja s'han reobert al trànsit diversos trams de carretera, però a hores d'ara encara continuen tancats a la circulació 16. El Pla de Mallorca ha rebut especialment l'impacte de la tempesta, un dels incidents més destacats d'aquesta zona. Miquel Abais, bon dia. Ha estat, com veiem, l'abocament d'un habitatge. Bon dia, el tenc aquí darrere. A les 9 del matí estava en peus, com els darrers 100 anys, però a les 9 i 4 les parets d'aquesta antiga ferreria de Can Freri de Porreres no han aguantat més l'aigua que xupen els darrers dies i el que ha fet ha estat que s'ha esfondrat. Com dèiem, estava deshabitat, fa molts anys que ja no s'utilitza ni com a comerç, un temps hi feien maquinària agrícola, segadores, exactament, en aquesta ferreria, i precisament l'aigua que tant necessitava el camp ha acabat amb ella. El que sí que podem dir és que no hi ha hagut danys personals, el més destacable aquí a Porreres ha estat aquest fet, i només s'ha de lamentar danys materials en la destrucció d'un cotxe que estava aparcat a la mateixa acera de l'edifici. Altres bandes, com per exemple Montuïri, estan capejant les conseqüències de l'aigua que han hagut de veure caure les darreres hores, així com poden, i el que sí que han pogut veure és també com Protecció Civil, encara hi ha més de 200 voluntaris a tota Mallorca que fan feina escarada perquè els ciutadans no ens donen compte de tots els desastres que hi ha, o almenys minvar les seves conseqüències, i avui de matí a la carretera de Maracó, a l'alçada d'això, a l'altura de Montuïri, la tenda que hi ha de perles, ha begut aigua i hi han anat unes dues autobombes de Protecció Civil pròpies per extreure l'aigua que s'acumulava a l'entrada i que no fes malbé els materials que hi havia a la banda en aquesta tenda. També podem destacar que les carreteres, com bé deies, Anna, estan encara molt estiades, 16 en total a tota Mallorca, 16 trams, no són carreteres senceres, però sí trams, i hem de dir que la majoria són el pla de Mallorca, per exemple, continua avui teada. Ahir no se va reobrir i avui encara no ho ha fet, per exemple, la carretera de Sencelles a Pina, la de Montuïri a Randa, la de Porreres a Falanix, o entre d'altres també poden trobar encara la de Llubí a Muro i la de la colònia, la de Sa Cabaneta a Sideu. Això són algunes de les carreteres d'aquests 16 trams que comentàvem. Avui de matí també volem destacar que el conseller de Medi Ambient d'Agricultura, Vicenç Vidal, ha visitat in situ algunes de les zones més afectades pel temporal d'ahir, també de fa un mes, són les mateixes zones les que han patit aquests danys i han pogut veure també alguns pagesos preocupats per l'evolució dels seus conreus. Això sí, el que tenen previst és aguantar i sobretot esperar, tenir l'esperança que s'aturi de ploure, és a dir, que no plogui més, perquè aquí ja hem vist que o plou poc o plou massa. El que volen els pagesos és que el dia, tot i que sigui curt, faci vent, faci sol, i en una setmana aquestes grans basses, bassiots d'aigua, amb el que s'ha convertit les finques i els camps de conreus, es puguin almenys intentar salvar. El que més perilla això són els cereals, el blat, la civada i l'ordi. Qui ja tenia sembrat ha perdut, la llavor està podrida o bé s'ha filtrat i se n'ha anat, i els que encara tenen pitjor prejudici són aquests que també havien abonat. Són milers d'euros més que també aquest abono també se n'ha anat a orris. Amb tot, els productors d'hortalissa també miren al cel, que troben que ja els hi basta d'aigua. Les parets de l'antiga ferreria de Can Freri a Porreres han passat per ull per l'excés d'aigua que ha filtrat les darreres hores. Fa dècades que la finca està deshabitada. L'esbocament només ha provocat danys materials a un cotxe que estava aparcat i l'únic veïnat del carrer no pot tornar de moment a casa seva per prudència. M'anava a comprar diari. Quan eres al tour d'aquest carrer, he tingut un renover molt fort, molt gros, i he mirat per tot i no he vist res. No compren, quan torno un camió que ha descarregat no sé què. I llavors, a Sant Andreu de l'altre carrer, he vist com una boira. Dic que és de raro que només hi hagi boira en aquest redor, segons que hi ha sepols. Sepol que hi havia fet aquest d'això, però jo me n'he anat sense saber què. I llavors després he vist un companyero
El camp encara és prest per fer balanç de les hectàrees de conreus afectades, però els cerealistes del Pla donen per perduda la campanya. El cereal que tenien sembrat, que s'han anegat els trossos, la majoria se perdrà. Gent que ja havia tirat la bona, que també no podrà sembrar i perdrà aquest dobbes. I després els hortolans, allà segons quines zones que estaven a punt de començar a treure patata, per exemple, s'ha inundat i aquesta patata tampoc se podrà aprofitar. El conseller d'Agricultura, acompanyat d'alguns batles, ha visitat les finques de Sorna Moiana a Montuïri i Pina. No només és la roda, també és tot aquest conjunt d'infraestructures que no han respectat a on va l'aigua. O sigui, tenim unes carreteres, tenim edificacions, tenim construccions a llocs a on el sentit comú, a on és la cultura de risc de inundació, fa que no se construís i s'ha construït. Per tant, ara tenim les conseqüències d'un urbanisme salvatge durant molt de temps i d'unes carreteres que no han respectat la idiosincràsia del nostre territori.